m'han donat un cop al meu cotxe. Però estic tranquil·la. A Reus compto amb els tallers Planxisteria Josep i Eurotaller Ducà 77. Amb ells tots són avantatges. Treballen amb totes les asseguradores. M'ajuden amb els papers, em diuen el temps de durada de la reparació i m'ofereixen un dels seus cotxes de substitució de manera gratuïta. A més, compten amb màquines i eines utilitzades en grans i petits sinistres. Ho arreglen tot. Xapa, mecànica i pintura. Perfecte, cotxe reparat i amb garantia de peces i serveis. Planxisteria Josep i Eurotaller Ducà 77. 2 tallers, una sola gran empresa, al seu servei des de fa 37 anys.